els mesos te n'adones que tornes a començar i a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar veus que les coses no canvien però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que l'instant és únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Han estat uns mesos d'escoltar, conversar, intercanviar opinions amb molta gent que ha volgut ser del bloc i altra gent que ha volgut posar damunt de la taula allò que considera més important per a la seva ciutat. Han estat 9 sopars i de moment ja portem 500 persones que han col·laborat en que aconseguim el millor programa electoral que hem tingut mai de la vida. El programa electoral no està tancat. Mantenim oberta la nostra web del programa Castelló i les vies de comunicació. Podeu seguir fent propostes. Ara en la carpeta dins les persones que ja heu col·laborat, les nostres propostes ja les hem recollides, però que sapigueu que continua web la replegada de propostes i ingerències fins a les eleccions i després també. Sou vosaltres els que marqueu la nostra línia de treball i totes les propostes seran les que alimentaran el nostre discurs durant els propers 4 anys. Com podem fer cadascú de nosaltres per a que la força del bloc, la força de les nostres idees, de les que vosaltres esteu dient, tinguin més representació a l'Ajuntament de Castelló? Mireu, tots vosaltres coneixeu a molta gent i estic segur que més de la meitat de vosaltres coneixeu a molta més que 100 persones, no? Cadascú de vosaltres. Bé, no vos demanem que parleu amb 100 persones. No fa falta. Només cal que parleu amb 8 persones. Penseu en el vostre cap 8 persones que puguen estar interessades en les idees que tenim, en les idees que heu transmet. Jo crec que les podem tindre tots. És una cosa molt senzilla. Si parleu amb 8 persones vosaltres, hi haurà 8 persones que faran la sanitat, però és que el dia 22 de maig hi haurà 3 regidors a l'Ajuntament de Castelló. 3 regidors del bloc, si parleu amb 8 persones. És fàcil. L'organització porta la victòria i la nostra victòria és que la gent estigui contenta de ser de Castelló. Jo estic segur que vosaltres també, però estic content de ser de Castelló a pesar de certes coses. Jo vull un Castelló del futur, vull un Castelló on la gent tingui oportunitats de treball, on la gent vinga des de fora per a treballar i on la gent pugui viure amb la màxima qualitat de vida. Aquestes són propostes que, si les fem, les que esteu fent vosaltres, les portaran a aquest Castelló del futur que volem tots i totes. No tindrem un Castelló del futur si no reconeixem els nostres orígens, però si ens quedem mirant arrere i pensant només en allò que érem o en allò que som, mai no ens vivirem ni la societat ni la ciutat que necessitem. I perquè dic que és important que estem nosaltres més que els altres. No vull ofendre les altres formacions polítiques, cada un té la seva forma de pensar i de fer les coses. Però dic perquè hi ha una raó sincera i històrica, això és així. No és només que tenim un bon programa electoral que és fruit del vostre treball. No és només perquè tenim una extraordinària llista electoral, millorant el present, sobretot a partir del número 2, que la tenim i estic encantat i molt satisfet de cancel·lar aquest projecte. És sobretot perquè nosaltres som vosaltres. Som com tu, i som com tu, i som com tu, i som com tu. I això és molt important, perquè si ens identifiquem amb la societat civil, amb vosaltres, hem de recordar que és la ciutat. Històricament, aquest no és el primer cop que tenim greus dificultats. Se'ns va acabar el conreu del cànem i ens vam inventar el de la taronja. Se va acabar el de la taronja i ens vam inventar el del taulell. Ara sembla que s'acaba el del taulell, si més no, tal qual el teníem vist o pensat, imaginat fins ara. I sempre Castelló ha sigut capaç de reeixir, de refer-se, d'eixir amb més potència i millor del que havia arribat. I això ho ha fet sempre la societat civil. Si sí, la maleteta. I aquesta ciutat la farem així vosaltres del lloc on estem en aquell moment. I nosaltres, els representants, les 3 persones que us he dit, que estem que formen part del pròxim grup municipal, tan sols gestionarem les vostres il·lusions i les vostres necessitats. Guanyarem totes i guanyarem tots, guanyarem perquè nosaltres som vosaltres.
els meus pensaments que sempre viuen en present no conjuguen altres temps que el ja faré el que no vaig fer. Doncs avui o potser demà seré qui ho seré per allà, seré un tros de l'univers que no nota el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, cada instant és únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar